Senyor regidor Matías de la Guàrdia, no ens movem per velles polítiques o noves polítiques, sinó ens movem per motivacions i per polítiques públiques. Totes aquelles polítiques públiques que poden aportar alguna millora a la nostra ciutadania. Ja li diré que li trencaré una mica els esquemes perquè no li votarem en contra de la seva moció. Per tant, demostrem que podem ser capaços també de parlar obertament, tranquil·lament amb vostès i cercar acords sempre que sigui necessari. Ara tampoc li dic que tampoc li votarem a favor, bàsicament perquè creiem que aquesta moció barreja tot un seguit. Crec que ha portat aquí una sèrie de competències, les ha ficat totes en un túrmix en aquesta moció i creiem que aborden tot un seguit d'accions que s'haurien de tractar de manera per separat. Sense anar més lluny, la proposta sobre un tècnic per a les famílies que hauria de coordinar l'Ajuntament des del municipalisme, creiem que és una proposta bastant inviable perquè necessitaria bàsicament d'un suport pressupostari realment molt alt per arribar a cobrir a totes les famílies que poguessin arribar a necessitar aquest suport, i després ha barrejat bastants temes de competències estatals amb competències catalanes, com és el teletreball o com és la regulació de l'abstenció laboral, cosa que ja està regulada en moltes de les competències de treball que tenim. No m'extendré més, simplement agrair-li la iniciativa de portar aquesta moció. Crec que té alguna part que és interessant, que és bàsicament l'intentar trobar polítiques de conciliació familiar des de l'àmbit laboral i des de l'àmbit dels infants. Li diu algú que té 3 fills i, per tant, sap perfectament la dificultat de conciliar la vida laboral amb la vida familiar, però creiem que la moció es desvia una mica dels objectius que des del municipalisme podrem arribar a apostar. I ja simplement per acabar, agraeixo que vostè ens porti mocions que van més enllà de la competència municipal, perquè moltes vegades ens ha retret que portàvem mocions que no tenien res a veure amb el nostre municipi, i celebrem que vostè entri també en el joc que les polítiques d'estat, les polítiques de país, també es poden tractar des del municipalisme. Així que benvingut al club.